Què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Parlem aquí del P2 de les Tres Xemeneies, que és un dels punts que es tracten justament en aquest ple municipal d'aquesta tarda. Parlem-nos una mica de què és el que parla aquesta pancarta. No m'agrada gens el del PDU. PDU que vol dir Pla Director Urbanístic. Això no significa res. El que la gent ha de saber és que al voltant de les Tres Xemeneies, que pertanyen a Sant Adrià i Badalona, es volen construir 30 blocs amb més de 2.000 pisos i el que volem els que estem aquí és un parc verd, un pulmó per la ciutat davant del mar, que no es quedin aquell territori tan preciat i tan preuat els de sempre. Per què? 2.000 pisos. Jo no hi estic d'acord, però clar, voldria explicar-ho bé. Vull dir que el hub, què és un hub? Que es vol fer un centre allà a les Tres Xemeneies? Endavant, no m'agrada dir-li hub, diguem-li centre.